Aquest 2013 es compleixen 100 anys del naixement de l'escriptor olotí Josep Congost, i la ciutat d'Olot li va retre un homenatge el passat dissabte 14 de desembre. Era un acte públic en el qual es va parlar de la seva figura Josep Murlà i Margarit de Casacoberta, i els rapsodes Montserrat Mendoza i Josep Caselles recitaran algun dels seus poemes. També van intervenir el regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Olot, Josep Berga, i la filla de l'homenatjat, Loi Congost. Desaparegut l'abril del 2012 amb 98 anys, Josep Congost i Pla ha estat una de les figures més destacades del món literari olotí. A més de traductor d'autors de la talla d'Edgar Allan Poe o Jean Anouilh, va treballar la prosa i la poesia i destacant, sobretot, les seves creacions per a llibres de bibliòfil. També va portar a terme una important tasca de foment i correcció del català en l'època franquista. Va guanyar diversos premis literaris. La comissió organitzadora dels Premis Ciutat d'Olot li va dedicar un homenatge l'any 1982 i va ser publicada la seva obra Mirall a trossos, un recull bastant extens de la seva producció poètica i l'any 1997, l'Ajuntament d'Olot li va concedir la Medalla d'Or de la Ciutat.